Hola, avui un altre petitíssim vídeo, molt petitet, però bastant interessant, parlant de la Fira del Llibre en català. La Fira del Llibre en català no s'hauria de dir Fira del Llibre en català, perquè no ho és, perquè deixen molts llibres fora. S'hauria de dir Fira de les editorials en català, això seria més exacte. Els americans, cap als anys 70, els investigadors mèdics es van adonar que la medicina no progressava suficientment perquè hi havia un nomenclàtor, que es diu, amb molts noms de malalties que estaven mal posats. Per exemple, nosaltres diré l'exemple més fàcil. Els metges, quan hi ha una inflamació, quan una malaltia inflamatòria, la fem acabar amb itis, i quan és degenerativa la fem acabar amb osi, no? Osi, artrosi, tal. Si nosaltres posem un apendicitis, tenim una criatura amb apendicitis, una persona gran i tal, anem a l'hospital, tothom corre, perquè allò és agut. Agut itis, degeneratiu osi, per tant hi ha més temps, d'acord? Això no està sempre així, no està ben posat. Per exemple, un grup de malalties molt inflamatòries, de les més inflamatòries, de les més mortíferes que hi ha, és el grup de les col·lagenosis, dit abans, les col·lagenosi. Les col·lagenosis són malalties de tota la inflamació del sistema immunitari i durant molts anys es van menystenir perquè tenien aquesta terminació amb osi que no deixava veure que allò eren malalties perilloses i malalties molt que es necessitava córrer, que es necessitava actuar amb celeritat, tot i que eren malalties cròniques. Abans eren malalties agudes, però no s'actuava, ara les malalties són cròniques, els malalts viuen molts anys, o no, però vull dir, depèn de quina, però són malalties que es poden tractar perfectament si hi ha un tractament precoç, si no, no, tampoc. O depèn del grau, naturalment, d'intensitat de la malaltia, perquè hi ha de tot per tots els gustos. Llavors, la revolució del nomenclàtor va ser enorme i indispensable per fer avançar la ciència mèdica. Va ser indispensable, molt important. Aquí, aquest nomenclàtor, aquest exemple, que és mèdic, val per qualsevol cosa. Nosaltres, del llibre en català, tenim molta gent que no els publica el llibre ningú, no els publica perquè de les grans editorials, aquestes de 62, tot això, un 1% dels autors, acabo de llegir ara, les publiquen. Llavors la feina la fan les petites editorials, però les petites editorials agafen pocs llibres l'any. És a dir, que ja, perquè no poden, perquè tenen que fer, perquè han de subsistir, no tenen un capital al darrere i tal. Per tant, cada vegada hi ha més escriptors autopublicats. No hi ha tants com en castellà, és veritat, perquè en castellà Amazon arriba al continent americà i allà, doncs, en castellà hi ha moltíssims, com en anglès, escriptors autopublicats. Guanyen molt més que no les editorials guanyen un 10% del llibre que es ven i a Amazon del format e-book un 70% i d'altre format un 30%. Ho dic així més o menys perquè hi ha diferents plataformes. Però aquests escriptors no entren dintre del llibre en català. I si nosaltres ens volen traduir, si nosaltres tenim una intenció, doncs nosaltres els catalans, vull dir, que es coneixin els llibres en català, doncs hauríem això no pot ser, hauríem d'estar, els escriptors autopublicats, hauríem de ser a la Setmana del Llibre en català. Com a mínim, s'hauria de deixar ben clar que no és la Setmana del Llibre en català, que és la Setmana de les editorials en català. Ja no vull dir res més, jo crec que si us ha agradat el vídeo, poseu-me un like i si no, doncs ha sigut curtet, com a mínim. Gràcies.